El Parc de Sant Jordi, que fins ara era de Sant Fost, passarà a ser ara de Martorelles. Aquesta modificació del límit del terme municipal s'ha acordat entre els dos pobles. Aquest és el Parc de Sant Jordi. Està tocada el carrer de la Riera i la carretera B500. Es tracta d'un espai que pertanyia a Sant Fost, però que utilitzen molts dels veïns de Martorelles. Des de feia temps, els dos ajuntaments ja havien acordat que aquest espai passés a ser de Martorelles, però faltava la verificació de la Generalitat. Ara s'ha fet efectiva i en el ple de Martorelles s'ha aprovat aquest canvi. Ara ja es comença a estudiar en els usos que se li pot donar. Aquest parc fins ara era part de Sant Fost. Segurament també molts dels veïns ens haguessin reclamat molt més manteniment d'aquella zona, però és d'aquelles coses burocràtiques que han de ser del municipi de veí, doncs nosaltres no ens hi pertocava, tot i així, i fèiem aquestes tasques de mínim manteniment. Ara hi podem repensar, i segurament la regidoria d'Esports ja té alguna idea pensada per a aquest espai, o la de Medi Ambient. Un dels punts on s'ha revisat el límit dels dos termes municipals ha estat el barri de Can Sunyer. A la proposta inicial de la Generalitat, tant Sant Fost com Martorelles s'hi van oposar i van establir els seus criteris. La proposta que ens presentava la Generalitat era del tot descabellada, doncs, perquè el carrer de Jacint Verdaguer de Sant Fost resulta que era de Martorelles i era com passar més de 50 veïns de Sant Fost a Martorelles. Per tant, crec que la proposta explica molt bé quin és el procediment que s'ha seguit i ha sigut un procediment d'acord amb l'Ajuntament de Sant Fost. Un altre punt que s'ha modificat es troba en el carrer Barcelona, a l'accés del supermercat Lidl, que passa a ser de Sant Fost i el límit amb Martorelles se situa a la vorera.